Formiguera, de Daniel Balaguer. Com cada matí, la jornada comença en aquest formiguer. Una, dos i tres formigues eixen primer. Uns pardalets venen a cantar. El sol ja comença a calfar. Per anar a treballar, esta formigueta ben guapa vol estar. Una xiqueta ve a jugar prop d'aquest formiguer. Esta formigueta alguna cosa ha trobat. Serà bona de menjar? Què menjarà aquesta xiqueta? Totes les formigues carregades van cap al formiguer. Tot s'ha de guardar en el seu formiguer. Un problema hi ha al formiguer. Què podem fer? Totes les formigues es posen a treballar. El forat han eixamplat i ara la pipa poden passar. Ha sigut un dia molt llarg i és hora de descansar. El temps va passant i la seva dispensa va emplenant. I ara que ha arribat l'hivern, les formiguetes tenen un menjar especial.